Siloé va néixer en el 1994 davant la necessitat de la presó, que hi havia la presó de Palma, que els malalts terminals de sida morien a dins presó, i arrel d'aquesta necessitat se va crear Siloé perquè poguessin morir en dignitat a les cases de Siloé. La primera casa la van obrir a Jonquet per 5 persones i van estar fins a l'any 2000. A l'any 2000 ens van traslladar aquí a Santa Eugènia, ja obrint la residència per 10 persones, i l'any 2006 va ser quan se va reformar la casa de Jonquet i se va tornar a obrir. Per tant, actualment tenim a Santa Eugènia 10 places de residència i en el Jonquet 5 places en el pis tutelat. El que fa Siloé el que fa és donar atenció acollida a les persones amb VIH-Sida i que tenen qualque discapacitat, les 24 hores del dia durant els 365 dies de l'any, persones sense recursos i que si tenen família o no pot o no vol fer-se càrrec d'ells. Nosaltres sobretot el que intentem, com que les cases són petitetes, tenim 10 i 5, el que intentem és que sigui un poc com una llar, que se sentin com a casa seva. De fet, tenim residents, tenim l'Expedient 1, que fa 25 anys que estan nosaltres, que hem fet ara l'aniversari, i tenim el Lots, que fa 15 anys, en fa 8, en fa 7, que sí que s'aconsegueix tenir aquesta sensació de llar. Una altra de les coses que també feim, des del 94, és l'acompanyament a la mort, que això sí que és un hàndicap que nosaltres tenim, que és que les persones que se n'han d'anar se puguin anar sense mal, el més important, amb tranquil·litat, i que no estiguin sols, que no morin tots sols i en el carrer. L'equip humà de Siloé el forma la junta directiva, després hi ha l'equip coordinador, l'equip de monitors i els voluntaris. Nosaltres sí que tenim un bon equip humà, que això fa que la feina i els al·lots se sentin més a gust.